Preocupant i alarmant les notícies que s'han publicat sobre el pla edificant que afecten al Col·legi Públic d'Albalà dels Sorells. Segons diuen diversos mitjans de comunicació, la Generalitat Valenciana, governada per el Partit Popular i Vox, ha iniciat els tràmits per a revertir les obres del pla edificant en Albalà dels Sorells i altres 10 municipis més. No tenim cap notificació oficial de la Conselleria, però és alarmant la notícia que posa en perill una inversió d'1.193.000 euros. El Col·legi d'Albalà té vora 50 anys i esta seria la primera gran reforma que es faria. Una reforma molt necessària i a la que no podem renunciar ni renunciarem. Este divendres tenim ja programada una reunió amb els responsables de Conselleria perquè ens aclareixen com està la situació d'esta subvenció, que sí o sí ha d'arribar al nostre poble. A la reunió he convidat un representant de cada partit per anar units a reclamar una millora que ens fa molta falta.